Avui hem anat a la Serra de la Moixa i el seu punt culminant, la Roca de la Moixa, tot i que el punt més interessant de la sortida és el pont natural dels Afraus dels Cortalets. Des de Bagà, en cotxe, hem anat cap a Cal Cerdanyola i una mica més endavant, a Prat de Monell, hem deixat el cotxe i hem començat a caminar. Aquí just on hi ha el camí que porta cap a la Dou de Bastareny, que hi anirem més tard. Així doncs, pugem cap a aquesta pista marcada amb marques verdes i blanques i tirem cap a la Moixa. Anem pujant per la pista que va paral·lela al petit riu o el torrent que baixa de la Muga. Mentre allà al fons veiem clarament el Puig Terrés i a la seva dreta el Pas de Tanca la Porta. Home, jo no m'ho pensava pas trobar fita, Ja som al punt anomenat la Muga. El camí s'ha anat desdibuixant i en aquest punt travessem el torrent i ja pujarem ara per l'altre costat, ja començant-nos a enfilar. Mentre anem pujant no desaprofitarem per collir alguna llanega i algun fredolic. Anem pujant ara en direcció nord cap a la Serra de la Moixa. Primer haurem de passar pel Cap de Sadorn, un petit bony que hi ha just al davant del pont natural de l'Afrau de Cortalets. Aquí davant el tenim. Aquí el tenim, el pont natural. Està una mica de costat, però s'intueix clarament les seves dimensions. Des del Cap de Sadorn haurem de baixar al profund torrent de la Muga. Baixem gairebé sense camí fins al torrent de la Muga, que travessarem sense cap dificultat, doncs no baixa aigua, i per sort doncs, es nota que en els dies de grans pluges aquí deu baixar-hi moltíssima aigua. I ara ja pugem per algun senderó gairebé sense fites cap al pont natural. Aquí davant el tenim, impressionant. Aquest és un pont d'unes dimensions espectaculars. Fàcilment en el lloc més alt deu fer 25 o 30 metres. Un cop a sota d'aquest impressionant monument natural veiem que té dos arcs separats amb dues finestres, una grandiosa i una altra més petita. Aquí en una de les finestres veiem la Lourdes, la Montse i el Josep, el que ens dona una perspectiva de les dimensions impressionants d'aquest pont. Després d'estar una bona estona disfrutant d'aquest pont natural, tirem cap amunt, anar a buscar la Serra de la Moixa i la Roca de la Moixa, el punt culminant que farem avui. Comença a ploure. I seguim pujant. Està guapo, no? És això. Que poc hi passa ningú per aquesta... A la nostra esquena tenim el Puig Terrés i el Pas de Tanca la Porta a la seva dreta. Anem pujant, buscant el caire de la Serra de la Moixa per agafar el camí, aquí el tenim, que és el GR 150 que ve del Comabona i va cap al Moixeró. Allà al davant ja tenim la Roca de la Moixa, anem cap allà. El temps no està clar, així doncs un cop d'ull i anirem cap a buscar el Coll de Bimboca. Poc abans del Coll de Bimboca girarem cap a la dreta per un senderó que va en direcció a Coll de Galligants i cap al Clot de Bimboca, el nostre objectiu. Baixant pel Clot de Bimboca passem per aquesta petita cova.
anem baixant per aquesta profunda vall que en algun moment semblaria que no té sortida. Doncs veiem aquestes grans parets, però just per sota podrem baixar sortejant per dintre del torrent. Poca aigua en aquest moment de la temporada. Els senderons estan absolutament plens de vegetació, es nota que per aquí hi circula ben poca gent. I ja som un altre cop a la pista que ens durà cap a Prat de Monell. I aquí on hem deixat el cotxe, just on ens deriva el camí cap a la Dou del Bastareny, aprofitarem per anar-hi donant un cop d'ull, doncs sempre està magnífic. Aquí ho tenim, la Dou del Bastareny, el naixement del riu Bastareny. Tot i que, com hem dit, estem en un punt de la temporada amb poca aigua, tot i així sempre aquest punt està magnífic, sempre hi ha aigua aquí a dojo.